per mi fer-se càrrec de la realitat a la meva consulta d'un CAP, d'un centre d'atenció primària, vol dir escoltar i acollir el patiment físic i mental de la gent i també ser conscient d'aquest patiment obeeix a unes causes, no? No són només causes biològiques, sinó que aquí hi ha doncs, unes condicions de vida que fan que la gent emmalalteixi física i mentalment, hi ha un mercat laboral que fa que la gent pateixi i això repercuteixi sobre la seva salut física i mental, que hi ha un sistema de relacions en el que les dones pateixen les conseqüències d'una societat patriarcal, que la manca de sentit, que la manera que tenim de viure accelerada pues, fa que la gent tingui un malestar i això per mi és un mirador espectacular sobre el que hi ha a la societat, el que fa que la societat estigui bé també, no? Aquí un barri com aquest doncs, hi ha molts recursos comunitaris que també ajuden a que la gent estigui bé, unes relacions de veïnatge que també fan que la gent estigui bé i per tant doncs, és aquest tenir els ulls oberts i les orelles obertes a escoltar el que la gent explica i a intentar doncs, anar a les causes de les causes del que li passa a les persones. Acompanyar infants i famílies del barri de la Salut Alta de Badalona és un exemple concret de fer-nos càrrec de la realitat del nostre entorn. Diàriament coneixem moltes famílies d'aquí del barri que acompanyem a través de diferents projectes i això creiem que ens transforma com a persones. Per tant, tot aquest procés d'acompanyament ens fa tenir una altra mirada, més conscient que existeixen altres realitats molt properes a casa nostra, una mirada que evita fer judicis de bones a primeres i al final ens humanitza i ens fa prendre consciència d'on estem. Sí que és cert que tot aquest treball a vegades no és senzill perquè hi ha contextos socials que ens superen i això fa que haguem de treballar-nos també a nivell personal les pròpies vulnerabilitats, els propis límits i això a vegades genera frustracions o angoixes que també hem de assumir i treballar. Però per això és important no fer-ho soles, ni com a persones, ni com a entitats, sinó poder compartir aquestes realitats, fer-ne incidència, perquè si sumem doncs, moltes persones, moltes altres mirades com aquesta, doncs sí que és una manera de fer-nos càrrec de la realitat doncs, més compartida. Fer-se càrrec de la realitat sempre ha estat una preocupació fonamental per cristianisme i justícia. Saber veure quines són les causes que provoquen tant patiment a tantes persones a través de situacions com no poder accedir a un habitatge, tenir una feina precària, haver de marxar del teu país per buscar millors condicions de vida o simplement per protegir la pròpia vida, perquè en el teu país hi ha guerres, hi ha situacions de violència, hi ha conflictes que a vegades ni tan sols són guerres, són realitats que vivim. Si comparem el que està passant ara amb el que passava fa 25 anys, veiem que la realitat cada vegada es va fent més complexa. Cada vegada es va fragmentant les situacions que provoquen tant patiment. I forma part de la missió de Cristianisme i Justícia identificar aquestes situacions i sempre, en tot moment, trobar també la manera de mantenir l'esperança i fer-la créixer, per tal de construir el regne de fraternitat que ens va proposar Jesús de Natzaret. Sempre, en tot moment, en tota situació, és possible millorar, però primer ens hem de fer càrrec de la realitat i saber què és el que està passant.